Bé, doncs nosaltres som en David Porres, la Mònica Sala, l'Aida Pérez, en Gerard Tugues, jo soc en Roger Bisbe i us venim a explicar aquest tercer brief de creativitat, de tècniques creatives, sobre què és per nosaltres la creativitat. Primer de tot hem buscat una mica, de manera més general, què significa creativitat i hem trobat que segons el DIEC, el Diccionari d'Institut d'Estudis Catalans, ens diu que, ens envia la paraula crear, que ens diu que és fer, compondre una obra, una cosa que abans no existia. Després, també segons el RAE, trobem que crear es establecer, fundar, introducir por primera vez algo, hacerlo nacer o darle vida en sentido figurado. I finalment, si busquem també creativitat a la Wikipedia, ens diu que la creativitat, també n'hi diu un GIN, és la capacitat de l'home per associar idees de manera nova o inventar objectes i solucions originals als problemes a què s'afronta. Després de buscar les definicions de creativitat en diferents llocs com diccionaris i així, hem buscat què en pensen que és la creativitat diferents pensadors al llarg de la història. I el primer d'ells és l'Edward de Bono, que diu que la paraula crear significa portar a existència alguna cosa que abans no existia. I tal com diu aquí, són dues seves teories. Hi ha la teoria dels barrets, de la pensament lateral, i els barrets, que són els típics barrets que coneixen tots, que són els 6 barrets de diferents colors i cada un d'ells representa una manera diferent de pensar. I per exemple el positiu, hi ha el negatiu, que és el negre, o el sostenible. Aquest disseny, i aquí tenim les cançons. Llavors també tenim el Michael Csikszentmihalyi. I anem a la muralla de classe i la seva teoria és la principal teoria del flow, que és que quan la gent és més feliç quan està en un estat de concentració. És això quan una flow. Llavors aquest és ell, que va néixer el 1934 i encara està viu. I això seria un flow dels estats. Bueno, això serien com les teories més importants del que hem fet a metodologies i d'aquest any. I hi ha la piràmide de Maslow, que el que fa és... Doncs la piràmide de Maslow... Paro de gravar, no, mentre? Sí. Perquè si no, pobres. Aniré a buscar l'Ernest per veure aquí. Jo us ho vaig dir. Bueno, ara pensem en alguna cosa, no passa res. Sí. I és que el pitjor és que el tio deu haver pensat que hem fet un rang de l'hòstia i hem fet una mescla. Moni, va. Hauríem d'haver preguntat alguna cosa, perquè és que no li hem dit res.
No m'han preguntat res Però és que i... què havien de dir? Mira, Carlos, no tenim res. Ja, però és que no sé, Ja, potser ens hagués pogut dir alguna ens hauria dit alguna cosa, o no sé. És que, Ara ja... Ens ho volíem currar i ho hem anat deixant i... ja, però és que ja m'ha palancat i bueno. A veure, aviam. Intentem fer alguna cosa ràpida, ni que sigui per estudiar el pas. Els nostres llibres d'idees. Sí, és això, no sé. Jo és que tot el que tinc, les meves idees del llibre són una merda. Algú té colors? Podem, jo què sé, fer que s'ho pinti amb els colors dels barrets o alguna parit així. Però és que això és molt tòpic, o sigui... Ja, però és que què vols fer? És que... Ja. No sé, és que... I lo dels castells. Fer alguna cosa amb castells de Lego. Així. Va, pensa. I és que... bueno... És que tenim un 0, és que un 0... No. Ja, és que... No, Quan quan compta ha això? fallat? Quan compta? 20%, em sembla. 20%! Crec que ho tinc. Jerry, vine, els altres aneu cap a classe i improviseu alguna cosa. Ara venim. Com vas, David? No pateixis, ja ho veuràs. Perquè, o sigui, que has tingut una idea, ara de cop i volta Sí, o què? se m'ha la pinça i no ho sé. Cap on estem anant? Cap a l'esquerra. He connectat idees i no sé, m'ha sortit alguna cosa. On estem anant? Al lavabo? No, aviam, si no anem a la lavabo, on anem? Bingo. I ara què? Espera. Veniu. Doncs va, anem. Som-hi. La càmera? Som-hi. Per nosaltres, la definició de creativitat és molt ampla i no n'hi ha una concreta. I aquí el que tenim són paraules, adjectius, frases i dibuixos de tots els alumnes de l'ERAM, primer i tercer. Llavors passarem a la part 2, que farem un experiment i després us diré la relació naturalment fent. Passem a la part del Lego, que ha de ser suma additiva. Aquí tenim paraules i per enganxar una peça haureu de posar-la entre dues. I aquí haureu d'escriure una paraula que vosaltres relacioneu directament amb les dues que hi ha a sota. És una mica... No li feu fotos, això.